cierra una puerta. Hola, què tal? Benvinguts i benvingudes a The Combat, un programa de debat i profundes banalitats. Sóc el MacIgor i Víctor, quin dia va ser? Ai, quin dia, dilo? Sant Jordi. Sant Jordi. I Sant Jordi que regalen? Llibres i roses. Però tu quin eres? Tu eres mi princesita. Jo soy tu princesita. Tu eres mi princesita. Mi Victòria. Oh, Victòria d'alegria. Fiu, la princesita. És per això, Víctor, que t'he portat mi rosa. Espera. És un poco cutre, però detalle. Home! La princesita. La princesita. Haz de princesa, Víctor. No me sale. O de dragón. Haz de dragón. ¿Cómo haría un dragón? No sé, yo qué sé. Pues te pesca que te haces. ¡Te como! ¡Hala! ¡Que subo la música! M'ha agradat el drac, però que has hecho de dragón. No lo sé, si és que jo no sé fer de drac. Has hecho... Sí, semblava dormint. I de princesa com seria? Encara pitjor seria. També seria... Encara seria pitjor. Sí, jo seria la de rec, la princesa de rec. A veure, va, Igor, avui de què parlem, sisplau? A The Combat hem portat cantants, actors, i això és el que t'importa, una merda, no? Tira la rosa, toma poco... No, carinyo, però és que hem de treballar. Tu guarda-la bé, guarda-la bé. Era el guió d'avui, imagina't. No, llavors, hem portat actors, actrius, cantants, gent del món de l'art, gent del món de l'art. Hem parlat de molts temes, però hi ha un tema que no hem parlat. Encara no... No, no hem parlat. De quin tema? El tema d'aquesta setmana és... La producció! Clar! Si se puede decir ahora sí, porque ya no nos amamos como amamos, entonces como amamos. Ara ja es pot dir, Serrallola, que la Casa Azul ve el dissabte, crec que ho diré bé, el 4 de maig a les 11 de la nit. Em fa una il·lusió que vingui la Casa Azul. Home, jo puc dir que des del febrer ho sabia. Com? No ho diré. Havent-la posat aquí... Hòstia, em fa molta il·lusió la Casa Azul. Nosaltres no hem fet cap gestió. No, em fa moltíssima il·lusió. Normal. Faltaria Rigoberta Bandini i la Casa Azul. Bueno... Seria això... Ja parlem... La Casa Azul porta molts anys, però hi ha un... Hi ha un nivell, hi ha una diferència. Però bueno, llavors, hoy hemos venido a què? A hablar de la... A hablar del libro. No, de què? De la producció. De la producció. Parlant de la producció, hem portat una persona que fa pocs dies que estrena la seva cançó. Ella és cantant, és actriu, és amiga meva, amb tots vosaltres, l'Ariadna Piqué, la Chanti! Què tal, Ari, com estàs? Hola, estic una mica nerviosa. Vamos, va, però si t'ho veus nerviosa. Va! Ai! Bueno, la meva primera vegada, no?, una entrevista així. La primera i no la última, que no és lo mismo. Això espero. Home. Manifestando. Ahí. Amb ganes de passar-t'ho bé. I tant. M'encanta. Llavors, sempre ens agrada que algú mateix es presenti, no? Perquè nosaltres podem dir, viene l'Ari, hace tal, però quina millor manera que es presenti una mateixa. Uh-huh. Qui és l'Ariadna Piqué? Doncs mira, l'Ariadna Piqué és una nena amb moltes il·lusions, amb molts somnis, amb molts objectius i amb moltes ganes de seguir amb aquest camí de la música i del teatre, així que... Clar, que no ho hem dit, però l'Ari i jo, si ens coneixem per Eòlia... Eòlia ve aquí, o sigui, el que diu, hem de fer convenir amb Eòlia... Eòlia de Combat... Hermanosco de Combat. Doncs vam conèixer a les pràctiques. Jo vaig ser el seu director, i van ser les anteriors pràctiques, no? Ui. Sí. El primer semestre. I va ser molt guai. Sí, el grup va estar molt guai. Vam fer un Clavania. De Chekhov. Sí. Però avui no hem vingut a parlar d'això. Hem vingut a parlar de la producció. Uh-huh. Llavors tenim 11 minuts per parlar de la producció. Uh-huh. 11 minuts només. 11. 11 minuts. Perquè quan soni aquesta alarma, voldrà dir que el temps s'ha acabat. Entonces, vale. Tot aquello que queramos decir de la producció, quan dic producció vol dir música, com produeixen les teves cançons, com t'inspires i tot això. Però bueno, diem com... El Víctor m'obliga a dir producció. Tu m'obligues tu, no? Jo t'obligo, no? Sí, com dragón, t'obligo, sí. Llavors, estàs preparada? Sí. Doncs que comenci The Combat. Som-hi, anem-hi. Primera pregunta. Com va néixer el nom i el concepte Chanti? Ostres, doncs mira, és molt graciós. Explica-lo. Un dia estava jo... Bueno, no, comencem des del principi, no? Sí. La meva mare, quan jo vaig néixer, bueno, abans que jo nascés, em volia ficar de nom Maria Chantal, ¿vale? Hòstia. I, bueno, mon pare va dir que no, tal, i em dic Ariadna. Vale, total, que això ho vaig explicar un dia a la Llesca,
Ese es el bar nuestro de Olia, que es ahí donde... On es prenen las decisiones importantes. Exacte, sí, exacte. Com qualsevol bar. On quan la classe t'avorreix vas allà, també. També, clar, pues, sí, això sí. No es pot dir. No, no, que el Galindo ens lo sigue, nos ve todo. Ai, ai. O sea, nos ve todo, todo aquí, es que de Olia, serà controladíssims. Galindo, és mentida. No, no, anem a... Doncs vaig explicar un dia que, pues, aquesta anècdota de no sé què, i entre risses i tal... Agafa la nona, una amiga meva, i no, bueno, nostra, sí. També, hola, nona. I diu, tu, t'has de ficar de nom artístic Champty, per la cara. Llavors, com que això va crear com moltes risques, no sé què, i bueno, pues, al primer una broma, i després ja com que tot el món me llamava Champty. Se quedó com Champty, però no fa Chanti. Tant, no? O sigui... No, no fa tant, però bueno, vaig estar pensant, vaig dir, i sí. I sí. Sí, és, que, és que les bromes... Per sí. Què no? És que o sea... les decisions importants es prenen en un bar. Clar, és que al final estic construint una imatge també, no? Claro. Palo. Clar, quina diferència entre Champty i Ari? Clar, és que Ari és com algo més meu, no? Algo més de la meva família, dels meus amics, molt més personal, íntim. Champty al final és el que vull mostrar jo a un públic, no? Uh-huh. Dices el no, com, no jo què sé. No, crec que és un bon concert, una bona sí, idea. Sí, a mi m'agrada. Com no. Hannah Montana. Claro. Perquè, clar, la... Ja veràs. Perquè l'Ari, sí, quan cantes, o sigui, almenys a vegades quan fas coses te pones la peluca. I cantes a lo i a lo Hannah Montana i està molt... O sigui, a veure, això és una altra història. O sigui, jo vaig disfressar de Regina George per Carnaval. No sé qui és, però... La Regina George, Igor. No sé qui és. Mean Girls. Tu saps qui és? Mean Girls, la peli Mean Girls. Saps qui és o no? Està clara que és, sí o no? Déu meu. No, mira. Perquè el Víctor a vegades em fa així i és com si sí que lo sabe, no lo sabe. No, jo l'estic fent així com dient... Bueno, vale. Anyway... i tal, i la tia és rossa, llavors vaig comprar una peluca, i clar, jo vaig ensenyar a la gent d'Ole i tot el mundo loco con la peluca. Los de la broma de Champty. Los de la broma de Champty, efectivament. I pues d'ahí, pues la peluca a veces me la pongo para hacer el show, ¿no? Es lo mío. Uh-huh. Interesante. Tema bolos. Tema bolos. Wow. Tema bolos. Estratègia per buscar-los? Alguna idea? Mira, a vegades es tira de contactes quan comences... Al final, bueno, pots anar... Jo el que faig és, pues, vaig a bars i tal, a xiringuitos, a així lloquets, a no sé què... El amigo d'un amigo s'ha enterat de que jo canto i m'escriuen, saps? Però al final t'has d'escoltar una mica la vida així, de contactos, de bares i així, per començar. Però bueno, que m'ho passo superbé, la gent és superagraïda en aquests llocs molt sí. Més i al final això és el que compta, no? Que... Surs d'allí, havent cantat, t'ho has passat bé, la gent ho ha disfrutat. I a poc em vas fer el nom, és que tothom ha començat així. Clar. I a mi em fa molta ràbia que la gent, que jo què sé, jo penso en Max o gent d'actors, no, és que jo sempre he empezado cobrando i he empezado una puta merda, o sigui, tu has començat anant a un bar, fent-ho gratuït, con totes les ganes. Literal. O sea, que como mucho te dan la cerveza gratis o l'agua gratis. El sopar. O el sopar. Has començat així i després a poc a poc has començat a escalar. El sopar amb sort. O sigui... Clar. I logo, el que passa, almenys parlo per mi, que aquests locals que han confiat en mi tota la vida, que no soy nadie ahora, però quan ja en algun moment tinc el meu caché, doncs torno allà i dic, hòstia, gràcies que heu confiat en mi, os creo que es lo mismo porque veu apostar per mi, o sigui, claro. Aposteu pels artistes, perquè luego quizás esos artistes se hacen famosos. Que, clar. Gràcies a vosotros. També te digo, aquests locals, es deu fer raro, no? Es deu fer raro, no? És a dir... Heu apostat per mi, però ara els cobro. No, no. És com... Sí, però no... No, però és el que t'he dit. Hi ha una cosa com interna, de dir... És que no te quiero cobrar perquè has apostat per mi, però tinc un gaché, però... Però precio amigo, el que t'he dit. Clar, jo aquests locals, com han apostat per mi des del moment 0-1, no sé si puc dir 0-1, però des del moment 0, doncs d'alguna manera és com... Jo estic agraït, inclús si toques, lo hago gratis. Sí, per mi sí. Claro. Sí, no, clar, sí, que clar, té sentit. Llavors, tema la cançó, que és la que ha sonat abans, que no hem parlat. Wow. Eso es. Se llama Desaparece. Desaparece. Sí, no sé si la podemos poner o se puede poner, la podem posar, clar, sí. Clar que sí. Vale. Mentre sona, a mi m'agradaria saber el procés una miqueta de creació, en plan de com vas començar, voy a empezar, l'escribo o no, tengo la idea o no, tengo los acordes, fins a escoltar-la avui en dia. Pues va començar de la manera més cutre possible. O sigui, literalment jo vaig patir una ruptura, d'ahir va sorgir tot. És que va venir l'Alba Grassa, la coneix l'Alba Grassa? La ruptura? Olia. Sí? Sí, sé qui. L'Alba Grassa també, pues, de los malos rollos y de las cosas, de los piques y de no sé qué.
escriure les cançons, i és el més fort. Que al final és, has de treure la inspiració de moments així, i quan estàs saturat d'emocions és quan surt millor, perquè jo moltes vegades m'he trobat, claro, m'he trobat en la situació de que no estic inspirada, de que no tinc res a dir, i de repente no em surt res, però en aquell moment pues, tenia tantes emocions que va sortir com molt més fàcil, i va sortir just, bueno, un dia que estava jo... Jo escrivia molt, no? Quan va passar això, escrivia molt, però en plan, no cançons, tipo, cartes... Sí, és una indirecta, això! Hola! Vale, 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 o sigui, té nom i cognom la persona. Té nom i cognom i... Vale, vale. Clar, o sigui, desapareixes per aquella persona. Això, això, ah, mira. A veure, és que... Vale. No, no crec que escolt, bueno, no ho sé. A lo millor... Home, segur que... Home, amb la publicitat que t'han fet els teus amics i teus amigues de les d'això, segur que ho haurà vist. Bueno. A veure, pues és que els teus amors són... Bueno, segueix, vas escriure. Sí, jo vaig escriure pues, cartes, tipo, bueno, estava malta, no sé què. I un dia jo em vaig plantar a casa meva, tinc un mini estudi res, un estudi superpetit de gravació, i vaig crear una base, no? I, jo què sé, quatre acordes de piano, ara fico un beat de reggaeton i ho combino amb un bajo i no sé què, com va sortir un esbós, i pues, vaig crear com una melodia, o sigui, com una instrumental. I llavors per sobre jo l'anava escoltant i pues, anava com cantant algo, no? Una frase, no sé què. I així es va anar construint d'aquesta manera, o sigui, no vaig escriure en cap moment la lletra, en plan, me voy a parar a pensar la lletra, tal, la vaig escriure, no. Tal, sonava la música, jo anava cantant, el que em venia, frase per frase, va ser una mica així i després ja, bueno, va quedar com una maqueta i va donar la casualitat de que just quan l'havia acabat vaig guanyar un concurs de karaoke al meu poble i el premi era gravar una cançó en un estudi. Era conexió en plan de què més me podem passar per produir esta acció. Tiene que passar, sí, i llavors vaig anar allí i el que vam fer va ser agafar la meva instrumental i gravar bé les veus i ja el Joan Morlans es diu, de Masterland Studios, me va masteritzar tot i va arreglar tot super. Masteritzar què és? Per gent que és una movida molt rara. Jo no sé molt, però què és? Com fer, com donar-li com cos, no entenc. Sí, com que acabi de sonar bé tot, vale. I també gravar les veus bé, perquè clar, el meu micro era pues esto. Vam gravar les veus i ara vas anar a un estudi, vas a gravar. Sí. Vale. I bueno, els retocs finals, perquè al final aquest que ja aquesta cançó si l'heu escoltat, que és com així com... Yo sí l'he escuchado. Sí, tu sí. Vale. Sí, jo també, sí. Que era així com que hi ha com muchos golpes de voz i tal. Això no ho sabia fer del tot, clar. Com jo volia, com ho tenia la ment. Llavors, ell em va ajudar molt a entendre la meva idea i a plasmar-la. Llavors, això està superbé, saps? Si ve a ser que la tecnologia en el món de la música ha ajudat a favorir... Suelta-la ja, que estàs ahí reteniendo-la. Suelta-la. Tema d'autotune. Opinió sobre l'autotune. Però no estamos criticando, perquè l'he posat jo de fet, en plan, quines coses ens han dit a favor, quines coses hi ha a favor de l'autotune, que hi ha moltes coses perquè que... Perquè li ha donat coses dius, a favor. Hi ha molts ritmes que sense l'autotune no es podrien aconseguir, i quines coses que dius... No, i hi ha persones que dius, no, tu no t'hi dediquis, i l'autotune ajuda. Sí. Clar, a veure, l'autotune és una eina més per a la música i per a la tecnologia, per el que tu vulguis. Al final, em sembla superguai que existeixi, perquè si al final tu el vols fer servir, fa servir, i si no el vols fer servir, doncs no el fa servir i ja està. Jo crec que és molt útil per donar un color diferent a la veu, depèn de quins estils. O sigui, i a vegades també barrejar estils i de repente hi fiques autotune. Ara es fa música, per exemple, de pop-rock, i la veu, o sigui, rotllo, pues imagina't, zapatilles, no? Aquest estil. I ara es fa música així i la veu és amb autotune i queda superguai. La discoteca ara, que no és que salga mucho, festero, però quan voy, poner estas en plan remasterizadas, sí que es dicen remasterizadas, no sé què vol dir, però que ponen això i estan guais. Pues és per donar un color diferent i per, no sé, per jugar una mica també, perquè al final si tot sempre és igual, sempre s'ha cantat sense autotune, fins que... Mira, de fet, la primera persona que va utilitzar, bueno, no sé si la primera, però de les primeres que va utilitzar autotune en una cançó va ser la Cher, a Believe. No sé si ho sabia. I no té... Veus, l'autotune en aquest cas... A mi m'ajudaria molt. Jo podria agafar molt bé. I no me diguis que li dona un toc diferent a aquesta cançó. O sigui, li dona un rotllo. A mi el que em passa, o sigui, però jo crec que tothom, o sigui, tothom que tingui una miqueta de cap, tu valores, dius, sé que és l'exemple més fàcil, però Michael Jackson, hòstia, tu veus aquella veu i és com, no hi ha la virtut aquesta, no? Perquè molta gent pot dir, ah, és que Omar Montes, no sé què, bueno, autotune. En canvi, jo valoro més la gent que té aquesta voz. La puresa. Què opineu d'aquesta debat? És que saps què passa? Que l'autotune s'associa sempre amb veus que no canten bé. Com no cantes bé, doncs te fico autotune.
Y yo no sé por qué sea así. Yo escucho a Dari cantar y tú cantas bien, por ejemplo. Y el problema... Sí, y Dari, que esta canción porta autotune. Vale, o sea, yo... Sí, pero, sí, pero es, se nota, sí, pero... Y te he de decir, cantar autotune tampoco es fácil, ¿eh? De veritat, però perquè no se, te pot, se te pot anar en plan, és molt fàcil que se te'n vagi el to cantant l'autotune, en plan tu pots fer una nota i a lo millor no quadre amb la base instrumental, perquè el que fa l'autotune és agafar la nota que estàs deixant, encara que estigui desafinada, te la col·loca en un to que a lo millor no està, és molt matemàtic, sí, de... és molt matemàtic. Bueno, al final és una màquina, clar. Al final és una màquina, clar. No, però que dic això, i jo, jo soc el primer que m'indigno. Indignado. Sí, yo me indigno, Daddy. A mí me parece súper chulo. Daddy, yo tengo una canción y le añado autotune como a Eina. A mí, yo en otro caso que cantas B, simplemente me estoy ayudando igual que el autotune, igual da un piano, o igual no sé qué, me ayudo para que quede todo el color más, más guay. Pero la gente dice, no, es que yo todo autotune, los conciertos autotune, no sé qué. Hostia, se pierde la magia esa, ¿no? Claro, pero es que al final es lo que dicen, voy a decir, al final es todo en su justa medida. Té el seu qué, voy a decir. Claro. Al igual que, per exemple, una cançó, si li fots bateria a saco, tot i que a mi m'agrada molt la bateria, però si li fots bateria a saco, li fots un instrument a saco, un instrument que et distorsiona tot, molt, no pega. Perquè... Tenim tots el nostre titular? Sí. Sí? Sí. Sí, sí. Sí? Doncs que comenci les conclusions. Anava a dir, per fer-hi tenim tots els nostres titulars que comencin les conclusions. O sigui, és com, no té sentit, que comencin... Tenim tots els titulars que comencin les conclusions. M'explico el que jo he de dir? Sí. Vale, és igual. Tenim tots coses d'aquestes? Coses d'aquestes, sí. La meva primera. Sí. Todo en su medida y en su momento es bueno. Rafael a tot un, de dir, per exemple, si jo estic de festa, ja content, a mi m'agradarà música amb autotune, m'agradarà música con ritmo, m'agradarà música en tal. Però, per exemple, si estic en mi casa, sempre poso el mateix exemple, però perdona, con mi vinito i mi bata, m'agradarà escoltar una òpera que no sigui autotune, que sigui que de tu a tu. I per això, en su momento, en su medida, és bonito. L'exemple del vinito con tu bata i tal, sí. El poses perquè, sí, perquè m'ho imagini, perquè jo no et veig. I vaig despullat, eh? No, no, va. Vinga, va. A casa seva, cadascú fot el que li dóna la gana. El meu titular. Tu titular, ja està. Ja no sé què anava a dir. Ah, sí. Com totes les bones idees... M'has vist allà i t'has ido, eh? T'has ido. Un espejismo. Com tota bona idea, les millors idees sorgeixen als bars. Ah, es buena también, ¿eh? Es bueno, tío. Eres bueno. Eres bueno. Súper buenos titulares estos. Ari, el teu titular, va. Ari, portem 70 programas. A ver. No sé cuáles portem. Sí, el titular... Mira si me quieres, que estoy en la rosa, ya. Dale, dale, dale. El titular es Escolteo desaparece. Claro. Esto es un 10 en promoción. Tuya no em puc creure bueno. No vull saber. No me vengáis a mí con historias de batas, con historias de bares. Escolteu de bares. Es lo que todo. Claro. Ara que ve. Ah, ara ve cuestions. Ara ve cuestions. Mira. Cuestions, una serie de preguntas breus y fáciles on has de respondre rápidamente. Como no te supas, como no te sepas esta canción, es que te doy. No, no, y donem pas que comenci cuestions. La canción de las seis. Es que... No, ahora, no sé si al día, al 26 o al 27 de aquel mes, creo una no colabo sé. A... ¿Cómo se llama aquel grupo? Que va a hacer la de Fantastic... Love of Lesbian. Creo una colabo en Love of Lesbian. ¿Ah, sí? Sí. Hostia, pues la escucharé. Que la última, que no, la de... No te voy a decir... Por la Splash, la canción Splash, que es la nueva de Rigoberta y que... És italiana, és tremenda. Per mi és de les millors de Rigoberta. Amb tot el carinyo t'ho diré, jo escoltaré, si escolto aquesta cançó, segurament sí, l'escolto per Love of Lesbian. No, molt bé, Víctor. Bueno, està preparada? Sí. No sabem, que tinc aquí el full. Vale, va, comencem. Tens el full. Sí. Busca, busca. Som-hi. Nom i cognoms. Ariadna Piqué Barana. Professió que sempre havia somiat. Cantant. Cançó que tens en bucle. Ah! Ii. Joder... La que sigui. És que clar. Desaparece, ja està. No. Va, sí, desaparece.
està molt bé. Volia ser... Home, clar. Menjar preferit. L'hamburguesa. De quin color ets? Jo sóc color vermell. Quin animal ets? Jo crec que sóc un cavall. Horòscop. Sagitari. Algú a què et mires? Rosalía, Tokish, Ariana Grande, Julieta... All together. Sí, vaig al... No, però això crec que és molt important, la gent no ho valora, perquè crec que en aquest cas la Chanti o la Diana o que sigui, o jo em poso l'exemple del Maquí o el que sigui, naixem d'agafar petites referent. Cosetes de referents, que sense aquests referents no seríem ningú. Tu agafes una miqueta d'això, agafes una miqueta d'això, pongo un poquito de mi. O sigui, cuines una mica i aquesta cuina sale tu producto. No, jo crec que és així. Maqui o respartiendo... 100%, sí, és que literalment. No, però és que és bo veure coses, és veritat. Què em toca? Em toca a mi preguntar? Sí, crec que sí. Algú amb qui aniries a prendre un cafè? Amb la Rosalía, 100%. Sí. Algú amb qui aniries a prendre una birra? Pues mira, amb el Freddie Mercury. Buah, seria que molt... Que flipes, eh? Sí. Oh. Buah, seria... Seria brutal. Jo, tenia tant... Jo era superfan, eh? De... Molt heavy. Jo soy molt fan. Tan loca, eh? Bueno, soc... Quina és la teva cançó preferida? Ah, pregunta-te-la. Ah, a mi m'agrada molt Living on My Own. A mi... Living on My Own. Buah, és que a mi... Jo Bohemian Rhapsody més una masterpiece. Ja sé que li sembla a tot el món, però, no, és, no, que, però és que ho és. Que ho és. I així com és més... Que no tan famoseta, bueno, que ho és igual, però que no s'escolta... Bueno, és igual. Hammer to Fall. Quina és? Vale, aquesta va cantar en el concert bona. Aquell, en el... Sí, el Live Aid. Sí, aquest, mira, he de dir que és l'única que no em va atrapar. Ah, pues a mi m'encanta. O The Great Pretender, l'has escoltat? No. The Great Pretender, escolta-la. És molt bona, The Great Pretender. Sí, està loquíssima, eh? De veritat, ve dir una època... Bueno. Pues The Great Pretender t'agrada molt, el missatge que diu és precioso. ¿Me toca a mi o te toca a ti? Suposo que a mi, digo jo. Vale. Consell que donaries? Pues que la vida és una, que s'ha de disfrutar a tope i que no s'ha de tenir vergonya i que ningú te digui que ets tímida quan no ho ets. Perquè a mi m'han dit sempre que sóc molt tímida i jo crec que he acabat sent tímida de tantes vegades que m'han dit que sóc tímida. No ets tímida. No sóc tímida. Sóc a veure, avui estava nerviosa. Estava nerviosa, però tímida no. Tímida no. Però nerviosa jo crec que sóc molt sociable. Sí. Però de tantes vegades m'han dit, tu ets tímida, tu, tal, no sé què. No, jo sóc superoberta. És que la gent, el que et va dient... Estic reflexionant, però que no lo dijo, o va ser amb tu. De lo que ens diu la gent, al final te lo vas creyendo. Sí, te lo juro. Si dicen no sé què, al final no ho ets, però ho ets. Però és molt guai quan te dones compte que no ho ets. En plan, jo vaig tenir un moment de dir, és que Ari, és que tu no ets tímida, és que tu socialitzes amb tothom i t'encanta a part del pal. Perquè tota la vida... Clar, però com la pressió que et fan... Sí, sempre. O no vaig... Va ser aquí? Te subona, però amb qui em parla això? O sigui, coses mies, no? T'estic començant a veure, de veritat. De què? Con la bata i el vino, eh? Ah, tu has quedat allà, eh? En plan reflexiu, eh? No, jo reflexiono. En plan reflexiu. Home, clar. Despullat, qui no? Va, aviam, me toca a mi. Sí, si aniguessis a una illa... ¿Me toca a mi? No lo sé, no sí, lo sé. Si anés, ¿tú creus que sí? Jo crec que no. No. És que, pobre, està aquí amb l'amor. Fa tres preguntes que has dit, me toca a mi, no? Vale, pues te toca a ti, vale. És que esto sempre lo dices tú, pues digo, me toca a mi. Sí, per això va entrar-te en bucle. Vale, va. Si anessis a una illa deserta i només poguessis endur-te amb tu dos o tres objectes, quins serien? Objectes. No pot ser persones. No. Ni bitxos. Ni bitxos. Ni animals. Pues m'emportaria les ulleres de sol. pues un metxero, perquè és útil. I què més? Jo crec que m'emportaria la guitarra. Combinació complicada. Però si t'avorreixes o algo, sí. Quin superpoder tindries? Ah, jo crec... És que estic entre dos. Els dos, digue'ls. Vale. Te los concedemos, lo que quieras. O la invisibilitat o super... Vam volar. Sí, és que són els millors. És que són els millors. Són els millors. I volar invisible... Bueno, No, però és que hi ha gent que diu... No, jo tenia tots els superpoders. No. Bueno. Amore, tot... Qui va dir que no volia... Va venir un convidat... Que vols tenir poders? I va dir... No, jo poders no, perquè és superior. Va. Ah, sí, el... Va. Home, clar, si te dan poderes, los tendrías.
¡Claro! ¿Los tendría? ¿Qué pasa? Soy invisible. Buah. Es que yo, bueno, a lo que me gusta ver un chisme. Si, bueno, si yo digo, si digo lo que pienso, lo que haría, me llevan preso. Bueno, precisamente por ahí, llegir la ment no se queda corto, ¿eh? Claro, es que llegir la ment... ¡Buah! ¡Claro, llegir la ment! Però, buah, és que igual canvio el volar per llegir la mena, també. No, no, perquè no canvio. Perquè llavors, si algú pensa malament de tu... O anant darrere, o anant darrere, també, anant darrere. No, no, això no. A mi me ratllaria que flipes, eh? Clar, perquè tot ho diries, això no ho faig, això no ho faig. Claro, tornaries darrere tot el rato, per canviar tot. A veure, això. Si les coses passen per algo. Sí, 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 sí. Eso es. Vale, me toca. Sí. No, te toca a ti! Ara me toca a mi, joder. Fòbia. Una fòbia. Uah, les cucaraches, no puga. Quin emoji ets? Jo sóc l'emoji del cowboy, jo crec. Del cowboy? Sí, no sé com ve d'aquella vibe, en plan, tot el dia, saps? Sí. No ho sé. Jo crec que sí, no? O, bueno, o el que està així torçat amb la llengua fora. Pot ser. Loco. Sí, algo com així com raro, no sé. Sí, sí. Està bé. I per acabar, ens agradaria que ens expliquessis una anècdota. Buah, vale. Pues mira, us he explicat l'anècdota de com vaig trobar la meva cançó. Bueno, vaig tenir molt lío, vale? Perquè jo la meva cançó sortia, me'n recordo, el dia 4 d'abril, no? No me'n recordo. Bueno, sí, d'abril, va ser 4 d'abril. Sí, fa res. Fa res. Bueno, total. I a les 12, pràcticament, no? Vale. De la nit. Què va passar? Sí, de la nit. No va sortir a les 12. Bueno, tothom buscant... Jo vaig fer un directe a Instagram, en plan... Mira, va salir mi canció, no sé què... Són les 12, guai, ha sortit la cançó... Tothom pel chat de directe. No hi és. No està a Spotify. No està a cap lloc. ¿Dónde está la canción? Ha desaparecido, literalment. Desaparece. Va desaparèixer. I llavors, el dia següent va aparèixer. La vam trobar. Però estava en una conta japonesa, que es deia Chanti, també. I jo, bueno, aquell dia va ser horrible. Jo trucant a la distribuïdora, que m'ho fica del perfil aquí, la cançó amb aquest perfil, no sé què... Però ja està, tot solucionat. Però bueno, va ser... Jo el que et vaig dir, en plan, està molt bé perquè potser els japonesos... vas un dia a Japó i de... I t'adoren allà... Tinc 100 reproduccions de Japó, o sigui... Claro! Doi fe que m'han escoltat allí... Oye. Son 7 personas que morirían por ti. Sí, son 7 japoneses que te ven en Japón y te pedirían una foto y una firma. ¿Te imagines? Oye. Por favor, canta desaparece. Ay, hijo. ¿No? Esta imitación japonesa. ¿Qué? No, yo no sé japonés, pero sería algo así, ¿no? ¿O no? No sé, no contesto. Si tú vols, será así. No, pues no será así. Partan, sí. Per tant, després d'aquesta anècdota, podem dir que la Ari, la Chanti, ha passat Questions amb nota. Que podríem venir a aquesta festa, també seria guai. També. La tia russa. Buah, seria top. T'agrada jugar? Sí. T'agrada guanyar? També. Tens cara de competitiva. Sí. No m'has jugat nunca nada, en plan, però tens quinta de que te piques? Me pico. M'encanta. Al futbolín, sobretot. És veritat, no hem jugat, no. Sí. Ah, espera, sí, ganem tots, si ganem tots. Ganem els dos junts. Ganem els dos. Uau. Ganem els dos. És veritat, vam guanyar els dos. Va ser un moment molt espectacular. Les millors partides del bar. Llavors, ara ho explicarà. Explica-ho i poso la cançó. Em fa il·lusió. Explica el joc i després... Jo explico, vale. Pues sí, un contra un musical en el qual pues, haureu d'endevinar abans que l'altre, abans que l'Igor hauràs d'encertar, tres inicis de cançons, bueno, tres títols de cançons. Vale. D'acord? Abans que aquí l'Igor. I fes el que fa sempre. Rapidesa, que això m'encanta. Com és? Bueno, un joc que ha una rapidesa, coneixement musical i no sé què dic l'altre... Però... Picardia! Has de fer això cada programa, Víctor, és meravellós. Cada dia ho haig de fer? Hostia, cada dia no, però cada programa. Cada programa, uf, no m'acordaré. Amb Picardia llavors... direm que comenci Hipsters. Vinga, va, que comenci. Aquesta no és, està dintre. Tio, vinga, va. Està dintre. Vinga, va. Una cosa que se m'ha oblidat dir, important, que les cançons les hauràs d'escoltar amb les mans aquí, al cantell. I hauràs de picar la taula abans que aquest. T'aconsello que sigui molt ràpid, encara que no la sàpigues. T'aconsello que la diguis.
Però és qui piqui, i tu diràs, l'ha picat primer l'Ari, i ho diu, no es pica ni decir. Vale. Perquè la pell és molt tramposa. Sí, ja te veo. Vinga. Consell, abans que res, si no te la saps és igual, dale. Vale. Álvaro, va, sisplau, el primer tall. Jo crec que són de Tallets. Bueno. Però no sé quina cançó és. No saps quina cançó és? No, però són detalles, segur. Mm. Són detalles o no? Sí. Això és la prova de lo que hem d'adivinar? En plan, això és la mostra de la cançó? Sí, ai, són detalles, són detalles, segur. Això és Tallets, vale. A veure, deixa-ho una mica. És difícil, això. Amb Tallets és una col·labo. Amb... Ja, ja ho sé, Fica Flower, suposo. No. Com? No. Oh! Vale, a veure... Amor, que és gràcies. No. Ah. Això no està bé. Ara, ara, és una col·labo. No, a l'inici... La... Bueno. Ara. Un verano sin besos, tio. Un verano sin besos, la cançó, tio. No, no, va, has dit Tallets, és una part de l'això, per tant, tens mig puntet. Com es diu la cançó? Estaré millor demà, Álvaro, posa l'estribillo, por fi. Com? Com? A veure, està guai, amb qui és? Amb qui és la col·labor? Marlena. Ni idea. Com? Com? Sexe, sexe, ja has vist que no, eh? No, però sonarà, ja veuràs. Los conozco. En algun moment haurà de sonar, però al moment aquesta no era. Vale. Mig punt de Tigor, va. Álvaro, sisplau, el segon tall. Però dius, el Madrid City, ja no veia. La mare que la va fer. Ah! No, en serio? Home, clar. Todo el mundo saltando por Marcos Ocupa. Home, és aquesta. No, sí, home, sí, segur. Que no és esta. Que nos jugamos. Un cafè. Va. Que sí és esta, hombre. Tu què creus que és? No sé, no he escoltat i no me deus escoltar a ell. És que mira. Una miqueta més. Tornem a posar-la, Álvaro, a l'inici. Però és que jo no sabia que comença bé així. Home, clar. No s'acaba, quisiera que tu beso se me grave. Aguántala, eh. ¿Le has puesto el trozo bien? No lo sé. Ahora viene lo de él. Igual no, eh. Igual no. Esperemos, esperemos, aguanto. Sí, ahora sí. Ahora sí, pero igual detallado, no me acuerdo. Todo el mundo saltando por Manta en su cumple. Era que esto. Aquesta cançó té història per tu. Sí, és veritat, perquè em vaig obsessionar amb aquest reel, amb aquest TikTok. No, obsessionar no, o sigui, super obsessionar. El meu TikTok, el meu Instagram era, cada dia penjava 10 TikToks. 15! I els canviava pel grup. En plan, d'això, de gent saltant o de tot, i em va fer molta gràcia. Ai, Ariadna, que has perdut el cafè. Bueno, no ha ganado. Además. Bueno, sí, però donarem... Qui guanya aquesta guanya totes, va. Donarem l'opció a... Sí, home! Donarem l'opció... Com que això? Com això? Que vas perdre? Que vas perdre? Tienes 0 puntos. Que no he pensado mal, vale, ya está. Sí, home, que... ¿Por qué me...? A ver, que no... Sí, home. Venga, va. El gol de oro. Sí, home. ¡Que no! ¡Que no! Venga, va. El gol de oro, va. Sí, hombre. Manja el cotell, va. Álvaro, va, el tercer tall. Jo no sé com es diu la cançó, però és I don't want myself. És aquesta. No sé com es diu. Però de la Tete McRae. O algo així. Hòstia, t'està donant varios detalls, eh? La resposta és... Te lo juro, hermana, però no sé com es diu, però... És... Toma, déjalo! La resposta és correcta. A veure, si és gusto. No. La resposta és correcta. És veritat, és veritat. La cançó es diu Greedy. Greedy. No la sabies. I la cantant? Sí, Tete McRae. Ah! És veritat que ha dit
Qui s'ha dit? Quien gane esta, gana. Sí, ho he dit jo. Però... Sí, ho he dit jo. Però, com que tu has encertat dues... Jo. Sí. El resultat d'aquesta setmana del Hipsters és un empat. Vale. Hombre, sí! Hombre, sí! Bueno! Sari, moltíssimes gràcies per venir. Ai, de veritat, ha sigut un plaer, m'ha fet molta il·lusió que vinguessis. A mi també, a mi més. Esperem que la gent escolti la cançó Desaparece. O sigui, has de fer la promo, dile a la gent. Si us plau, escolteu la meva cançó, apoyeu a les artistes recurrents i que és superxula. Sí. Sí, i ja està. Víctor, ja està. Un plaer estar aquí. El pròxim dia has de dir-ho al no sé què, no sé quantos i no sé quantos. Jo i Picardia. Jo i la meva Rosa ens recomanem fins la setmana que ve. Moltes gràcies. També donem aplaudiment als nostres tècnics, l'Àlvaro Zafra, la Cine Rodríguez, fan una feina que no es veu, però fan una feina que... una feina molt difícil. Ens veiem la setmana que ve, ens podeu seguir a la 105.3... No, ens podeu escoltar a la 105.3 FM, ens podeu seguir a Spotify, YouTube, Facebook, TikTok, Twitter... Sí. I ja està. I ja està. Doncs això, ens veiem la setmana que ve, moltíssimes gràcies. Us estimo, Catalunya. Adeu, adeu! No s'acaba de dient.